El porc domèstic que coneixem avui descendeix del porc salvatge, una espècie que va aparèixer fa uns 4 milions d'anys al sud-est asiàtic i que tenia una gran capacitat d'engreix. D'allà es va escampar cap a la resta d'Àsia, Europa i el nord d'Àfrica. La domesticació del porc va començar a diversos llocs del món força més tard, fa uns 12.000 anys, a partir del senglar. Els primers porcs domesticats arriben a la península Ibèrica amb els vaixells provinents de Grècia. Els pobladors, que ja tenien una raça de porc autòctona mig salvatge, van aprendre dels viatgers a domesticar l'animal. Força més tard, quan Marco Polo va arribar a la Xina, al segle XIII, també hi va trobar porcs domèstics, encara que diferents dels que ell coneixia. Eren més dòcils i, sobretot, més grassos que els europeus, dues peculiaritats que van enlluernar els expedicionaris. Amb els viatges dels portuguesos a l'Àsia i amb els dels anglesos a partir del segle XVI, es van començar a importar porcs xinesos. Aquests animals, creuats amb els europeus, van donar lloc a les races porcines que coneixem avui.